de temps hi havia un país que tenia un rei. Aquest rei era un home molt rabiüt i cruel i tothom li tenia por. Quan el veien venir, els criats s'amagaven darrere les portes, sota els llits i fins i tot sota les catifes. Però això sí, s'estimava molt el seu cavall, molt, moltíssim, tant que fins i tot se l'estimava més que la gent del seu regne. Però vet aquí que un dia el cavall es va posar malalt. Us presentem el cavall del rei. Quan el seu cavall es va posar malalt, el rei es va desesperar i, fent servir tota la seva saviesa reial, va manar als seus criats que el cuidessin com si fos el seu fill, és a dir, com si fos un príncep. Va ordenar que el fiquessin al llit i li donessin arròs bullit i pernil dolç per esmorzar, per dinar i per sopar. Els criats van pensar que això era una bestiesa, però van fer tot el que el rei els havia manat. I és clar, amb un menjar així, el pobre cavall encara es va posar més malalt. Quan el veterinari li va dir que no hi havia res a fer, el rei es va posar a plorar com un nen petit i va manar als seus criats que s'emportessin el cavall al camp per si amb un canvi d'aires es posava bo. I pobres de vosaltres si és mort, faré penjar a la forca més alta el desgraciat que s'atreveixi a dir-me que el meu cavall s'ha mort. Els pobres criats, tremolant de por, van agafar el cavall com van poder, perquè estava tan malalt que ja no s'aguantava, i se'l van emportar al camp. Quan hi van arribar, van fer tot el que van poder perquè escurés, però la pobra bèstia va anar empitjorant i al cap d'una setmana es va morir. I ara què farem? Va exclamar els criats horroritzats. Si ho diem al rei, ens penjarà a tots. I mentre hi anaven donant voltes i més voltes, va passar per allà una noia que vivia sola en una barraca als afores del poble i que tothom tenia per ximpleta. Doncs bé, en sentir-los parlar, es va oferir per anar davant del rei i fer-li saber que el seu cavall s'havia mort. Això sí, li havien de pagar 5 monedes d'or. Els criats, tremolant de por, li van explicar què li passaria si anava, però ella els va dir que ja s'espavilaria. Els criats van acceptar, contents, i li van pagar els diners que ella demanava. I així va ser com aquella pobra ximpleta es va presentar a les portes del palau dient que portava notícies del seu cavall del rei. Quan el rei ho va saber, va dir que la portessin immediatament davant seu i li va demanar com estava el seu cavall i llavors la noia va respondre que el seu cavall ja no menjava, ni bevia, ni es movia, ni respirava. Doncs així, va dir el rei furiós aixecant-se del tron i tornant-se de tots colors. Doncs així el meu cavall és mort. Tu ho has dit, tu i no pas jo, va dir la noia fent una reverència, i jo ja he fet la meva feina. I se'n va anar xino-xano mentre el rei, bocabadat per l'astúcia d'aquella mocosa, es mossegava la llengua. I així va ser també com aquella prova ximpleta, amb els diners que havia guanyat, es va poder fer no un palau, però sí una casa de debò.